Sí, estem molt satisfets dels resultats. És evident que no fem tanta resta com es feia abans. Ho tornaríem a fer, evidentment, ho tornaríem a fer amb els ulls tancats. Pensem que és un avenç molt important. I ho faríem d'una altra manera? No ho sé, penseu que Prades és un municipi molt petit i tenim molta segona població. És un repte de recollir entre l'hivern, a caps de setmana i això. Ho faríem d'una altra manera? Jo penso que feu d'una altra manera no, però que sí que es necessita molta pedagogia i molta, sobretot, explicar-ho molt bé a la gent de segona residència. Perquè, clar, ells pugen i sí que hi ha les àrees d'emergència, però se'ls ha de conscienciar molt bé que han de col·laborar amb el municipi nostre, amb la recollida selectiva. Els que ho fan, agrair-los infinitament que ho estan fent, perquè bé, no suposa gens de feina, simplement és conscienciar de cada dia el que has de treure. I per tant, el meu agraïment més sincer per totes aquelles persones que ho fan bé. Els que no ho estan fent, que siguin conscients que estem treballant pel futur del nostre planeta, pel futur dels nostres fills, i que siguin una mica més empàtics cap al nostre municipi, cap al món en què vivim, i que siguin conscients que reciclar i el porta a porta és el futur dels nostres municipis petits.